Bé, doncs anem rapidet, que estem a punt d'arribar al punt de la una ja. Núria Espanya, d'Engrescades, què tal estàs? Molt bé, a Tabalala. No m'hi vull enrallar molt perquè aneu amb molta feina. Quin gos més bonic tens avui? Avui porto un gos de raça, és un canitx. Ah, és un canitx, eh? Sí, perquè veguésseu que tot s'abandona. Hasta los de raça, perquè estos són els que costen pasta. Estos costen pasta de gent que pues, ja no els pot tindre per circumstàncies o perquè es moren. Llavors, una mica consciència de que què fem quan algú es mor en el gos, que la gent faci testament i que ho fique per escrit. Que perquè això és d'uns amos que s'han mort i s'han quedat amb el... I no es mor de tristesa, no té depressió. Bueno, s'ho passen fatal, la veritat. Vale. És que 3 o 4 dies ploren molt, s'ho passen molt malament. Sí, que quants anys té? Un any i mig. Un any i mig, i ja no té amos, se li ha mort los amos. Bueno, la única propietària que tenia. La única propietària, està tremolant molt, no? Sí, i llavors la família pues, no la vol i... Però la família per què no la voler si és una representació de... Pues perquè... Jo què sé, on me posa també, papa. Bueno, jo no ho sé en este cas, per què? Perquè li he dit, no la podeu quedar a vosaltres? No, no, impossible, impossible. En este cas no ho sé. Però això mos fa reflexionar que molts de gossos a la protectora arriben, per exemple, l'altre dia mos va arribar un fox terrier vellet de 10 anys, després d'estar tota la vida amb la mateixa dona. Pues que això s'ha de reflexionar quan tu agafes un gos, de dir, què faré jo en la meva herència, però també en el gos. Clar. Lliga una mica l'herència en el gos. Però quan, si el teu gos, si el gos lo poses a nom, no? Perquè el gos, a part de ser un animal de companyia, està catalogat com un material, no? O sigui, és com una casa, és com un cotxe. Això entra automàticament en testament dient, si me moro, totes les meves pertenences, inclòs un gos, si no va... Si no ho especifiques, jo crec que no. Si no especifica, el gos és com... Però, no sé, no queda... O sea, se queda al limbo. Se queda al limbo. Pues llavors és un problema... acaben a la protectora. És un problema de la justícia, perquè... Bueno, jo crec que cada un ha de ser molt conscient quan té un gos, què farà si li passa alguna cosa. Vale. Si tens una parella, doncs normalment ja està clar, no cal. Està tremolant molt, eh? Està tremolant, perquè té una alta demo. Però és supersimpàtica, és molt carinyosa. Com se diu? Pues la veritat, penso que no me'n recordo. Ara m'has agafat, tinc la cartilla allí, però cani, no me'n recordo. Cani, a veure que vine, hola, i mi tens temor que... Sí, també. Sí? No, no l'apropa? Ei, que jo sóc enemic dels gats, també. Molt bé, mira, a veus? No te me pixarà, ara està... que tinc no, ràdio no, no, després. No eh? Ara està el xollada, sí. Li han passat la màquina, però estos gossets tenen el pèl arrissat i són moníssims en el pèl llarg. Sí, claro, són canitxes, són los, sí. Los pijos de Beverly Hills, ells i los... Com si diu los altres petitets? Que los chihuahuas i los canitxes són... Pues en tenim dos, ella i un altre de color blanquet. La trobo molt prima, és normal o és que són així? No, és que ella és mini. El que passa és que els minis d'esta raça tenen les potes llargues igualment, vale. I són altets, però deu pesar 5 o 6 quilos. No, està bé. Home, una mica estressada estos dies d'estar a la protectora, pues, també és normal. Claro, està en un posto tranquil i de cop i volta allí tots bordant, lladrant, però bueno, ja veuràs com se farà. Ja se farà, no? Sí. Els canitxes són, a més, són molt carinyosos, molt, no? Molt, molt carinyosos. I l'avantatge d'estos gossos és que no deixen pèl a casa. Ja, però això l'ha agafat en braços. No deixen pèl i això és una gran avantatge. Té cabell arrissat. Té cabell arrissat. Quina enveja, me doneu que no vos caigui el pèl. Quina enveja. Després nosaltres som la raça superior. Ja. Són els canitxes els que havien de dominar el món. Pues molt bé, canitxe, que busca família. O primer l'heu de tindre una estona, un temps batros. Bueno, mos fa falta esterilitzar-la, no els donem sense esterilitzar a ningú gos de la protectora, sinó els que siguin d'emposta i llavors potser, pues, si hi ha confiança els coneixem, pues, potser sí, perquè al cap d'una setmana ho fem. Però si no, no els donem sense esterilitzar. I ella ja està vacunada, està xipada, les analítiques fetes, està sana, Sant Germana també. I no, a Sant Germà encara té més por i no l'he portat per això. Ah, o sigui, eren dos. Eren dos, sí. Eren dos. Una, ella, l'altra és blanqueta, però és una miqueta més gran, deu tindre uns 3 anys o 4, no me'n recordo, tinc a les cartilles, eh? I té més temor i no l'he volgut fer. Però ella és molt sociable. Qui, ella? Ella. Bueno, de moment està collonada. Està collonada, però bueno. La vaig a deixar que vagi per aquí? Vale. Vinga, no te pixes, eh? No, no. Penseu que de llimpiar jo, això, eh? No, no es pixa. Vale. I després continuem en agafant gats i gats cada dia del carrer i tingueu una miqueta de coneixement. Encara la gent, esteu en tema gats, Teniu una mica de coneixement. Nosaltres ja sé que fa molta pena els gats, però tenim un límit, o sigui, no podem agafar. Ja no vos caben ja més gats. No mos caben, ahir em vaig agafar 6. Claro. Vull dir, és que és una locura. Las locas de los gatos os van a llamar. Saps allò que està la famosa dona tot sola vivint en gats?
I després pues vaig dir una cosa, sí. No podem esterilitzar gats del carrer perquè l'Ajuntament no té partida pressupostària per a això. L'he demanat un munt de vegades, sí. Ja sabeu que ara en la nova llei és obligació dels ajuntaments fer el control de les colònies, no de les protectores, és l'Ajuntament que ha de ficar una partida de diners i no tenim diners per a fer-ho. Llavors, sí, per a les colònies no tenim diners, i és una pena, molta pena, perquè penseu que havíem fet una feina durant estos 7 anys anteriors d'anar esterilitzant, i ara si parem, que ja portem un any parades, això seran diners que haurem llançat a la basura, perquè se multiplicaran sense control. Clar. I és una pena. Però és que no podem fer-ho. Hi ha molta gent que d'eucaliptus, de no sé què, que em diuen, però per què no esterilitzeu gats? Perquè no hi ha diners ara mateix. I si l'Ajuntament no fica diners... Clar, va, tu no podeu esterilitzar. No podem, perquè ja ho vam fer-ho i ja mos vam endeutar. I llavors, o sigui, els gats, en teoria, de les colònies són propietat de l'Ajuntament. I nosaltres fem la feina gratis, anar a buscar les captures, les nostres voluntàries, sobretot les nostres alimentadores fan la feina gratis, alimentem gratis els animals del carrer. El que no podem fer és pagar les esterilitzacions, impossible. Quant costa una esterilització? De femella a nosaltres ens costa 60, de mascle 40. Sí, 40, pues més ja, IVA. Pues déu-n'hi-do la de gats que n'hi han, que heu d'esterilitzar, perquè en cada colònia quants gats n'hi han? Bueno, ara, jo què sé, molts. Hi ha uns 500-600 gats en posta, però d'aquí un any n'hi haurà el doble. Clar, perquè si no estan esterilitzats, doncs, allà multiplican-se com els gremlins. Estàvem baixant, eh? Uh-huh. Per exemple, al Castell no hi havia bebès. Ahir en vam anar a agafar 4. Caixin de mar. Me queda només un minut, perquè ja saps que avui la política mos ha ficat, saps? Com la corbata de Paquirrin, saps? Que molt, molt tensa. Que alguna cosa que vulgués dir-nos per acabar? Bueno, que si algú vol adoptar gatets i bebès, en tenim de tots els colors, sí. De tots, sobretot negres. Adopta gatets a l'avió. Fiqueu-ne de dos en dos, que així anem més a l'avió. I estan més contents i tenen aquí jugar, perquè després estan tancats a casa els gats, que no surten. I ja està, i que bueno, que continuem la feina. La setmana que ve tenim viatge a Holanda. Ah, la setmana que ve a Holanda, i Sant Joan a celebrar allí a Holanda, a Batros. Espero que no, espero tornar ràpid per a poder vindre aquí a celebrar-ho. Doncs avui ja és el penúltim programa. Ah, sí? I acabem? A veure, la setmana que ve ja és l'última de la temporada. Pues la setmana que ve vindrà Ciara. Li tocarà vindre Ciara, ja la truques. Vale? O sigui, avui és el meu últim dia. Avui és el teu últim dia i així ràpid, corrents, perquè ara ja tenim els polítics que ens han deixat el que ens han deixat. Pues Núria, Ciara, totes les engrescades, moltes gràcies. A vosaltres. I aquí ja s'ha perdut ella. No, està allà, està tranquil·la, olorant i bé. Perfecte. Fins a, bueno, fins al setembre, i Ciara ja vindrà la setmana que ve. Perfecte. Adeu. Ara estic pensant que potser no, perquè me'n vaig a